Benvinguts a la festa Bikini Club 50. Ja són només a fet que començar. Benvinguts a Karachi. Sabeu que estem en directe a través de Radio Nou, a través també de tots els seus emissors i remissors, i tota la comunitat valenciana estan a partir d'ara seguint també la emissió. Hem fet ja la salutació en off per a tota la comunitat valenciana i ara la fem per a tots els que esteu ja dins de la sala de Karachi, on va a celebrar-se esta festa Bikini Club número 50. Estem ja a la 50. Xicots i xicotes, benvinguts. Anem a entrar en calor. Amb el primer DJ ve des de Xàtiva, una població molt propera a Benigànim, i ell és de la, en representació de la discoteca Status de Xàtiva, i és Rafa Rafeta. El de Status Xàtiva. Thank you.
Back in town, it's tested, and I never lost. Feel the force, don't master it, will never die. Back in town, it's tested, and I never lost. Feel the force, don't master it, will never die. Back in town, it's tested, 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 and I never lost.
Mm-hmm.
it on the beat. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I'm back. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I'm right. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And left. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I'm back. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I'm back. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I'm right. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And left. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I'm back. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I'm back. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I'm right. 50. El barrio que estás escoltando en este momento. El Mister Rafa Rafeta desde Status Chat va para abrir la festa Bikini Club 50. Quina caña, ya comienza a hacer caloreta. Qué bien. Al carrer la temperatura es de 0 grados. Sí, de veres. Y así escuchando. La música ya la esconde. A marcha. Estarán tú en directo a través de lesiones de Radio Nofis a las 6 de la mañana. Festa Bikini Club 50. Espera tú al Bikini Mix Club en esta noche de disarte. Una recomendación. En la carretera controlada a tope, formalidad, ¿eh? Yay. Que pueden haberte la edición.
discoteca Arsenal. Moltes sorpreses en aquest quart aniversari. En la pista de pop rock, actuació en directe del grup Gromanon amb la millor música festera. I en la pista dance des d'Eivissa ens arriba el besòdromo. Tu t'arribes ahir, demanes el teu xupito afrodisíac i ell i ella et donaran un morreo. I també tindràs un fum de DJs. Festa assegurada fins que el cos t'aguante. I per dinar, una llipebre. Discoteca Arsenal, la Vall d'Alba. Straight to the air.
We know.
Bikini Club 50. Era Rafa des de Status Xativa. Continuem la marxeta i ara venen les barretxes d'un altre Rafa. Ell és Rafa Marco DJ. Des de Càssim, Benicàssim, Mr. Rafa Marco DJ Tururú. Thank you.
We'll be right back.
A partir del sábado 21 de noviembre, algo cambiará en Valencia. Siglo XXI, Raca, los diletantes de la música, arte y gente de vanguardia. Siglo XXI, Barraca. Inauguración sábado 21 de noviembre. Nuevas formas para un nuevo milenio. Discoteca Arsenal. Moltes sorpreses en aquest quart aniversari. En la pista de pop rock, actuació directa del grup Gromanon amb la millor música festera. I en la pista dance des d'Eivissa ens arriba el Besòdromo. Tu t'arribes ahir, demanes el teu xupito afrodisíac i el llell et donaran un morreo. I també tindràs un fum de DJs. Festa assegurada fins que el cost aguante. I per dinar, una llipebre. Discoteca Arsenal, la Vall d'Alba.
Estás asistiendo a la retransmisión de la Festa Bikini Club 50, número 50, desde esta sala de Karachi, a mes, afegida la de Remember de Benigànim. Festa número 50, en estos momentos, con fa ya una estona, se ha presentado el DJ de Rafa Marco, Kasim, Beni Kasim, que es el que está animando en estos momentos la pista, y frenéticamente la juventud que omple la sala está bailando. Y de así no res, también asistiremos a la presentación del gogós, que ya también están, y también el grupo de animación. Es la Festa Bikini Club número 50, retransmesa per Radio Nou per a tota la comunitat valenciana. Que ho passes i que ho disfrutes tu també si ho seguixes a través de la ràdio. I si tens oportunitat, vine-te'n ací a Benigànim a la Festa Bikini Club a Karachi. Discoteca Arsenal, este sábado 21, cuarto aniversario. Una fiesta por todo lo alto con los primeros DJs del país. Joan de Metro Amposta, Nino de Energy Madrid, DJ Corpus de Spirit Bilbao, Fran de Colisión Huesca y José Conca de Chocolate. Y además, el Besódromo, Gobanon en concierto y mucho más. Llega el aniversario más rompedor de la historia, el cuarto aniversario de Arsenal by Dalba. We'll be right back.
Into the light.
quina marxa, quina marxa. És la festa 50. Ací a Benigànim, a Karachi, més remember. Festa i diversió. Demostreu que esteu en directe a través de Radio Nou. Xiulit! Efectivament, la pista a tope. Rafa Marco, i anem a canviar de discjòquei. Anem a demostrar que les xiques també saben punxar i al llarg de la nit n'hi haurà una altra. Vinga més, crideu si voleu. Des de Montesinos, revival, ella és Laura. Laura. Escàndalo, i què millor dit que parlar d'escàndalo, perquè des d'Escàndalo Callosa en Sarrià està, qui està? Està Batiste! Escàndalo! Salta-ho!
Thank you.
just bloody racism. That's what it is. Thank you.
Batiste, Batiste, quin escàndalo en la festa 50 a Karachi. I ara qui li toca? Pues el DJ que hi este rematant la festa Bikini Club en directe a través de Radio 9 és el Polo. Quin Polo té? És DJ Polo! Thank you.
Discoteca Arsenal. Moltes sorpreses en aquest quart aniversari. En la pista de pop rock, actuació en directe del grup Gromanon amb la millor música festera. I en la pista d'as, des d'Eivissa ens arriba el Besòdromo. Tu t'arribes ahir, demanes el teu xupito afrodisíac i el llell et donaran un morreo. I també tindràs un punt de DJs. Festa assegurada fins que el cost aguante. I per dinar, una llipebre. Discoteca Arsenal, la Vall d'Alba.
Bé, comença, acaba. I és veritat, perquè la dita popular es complís. Hem començat la festa Bikini Club a les 11, encara que la retransmissió a través de Ràdio 9 ha sigut a les 12 en punt, i ara estem a punt també de donar final a través de Ràdio 9 abans de que arriben a les 6. Naturalment, ens preparem per a rebre el nou dia, i estem a punt d'acabar esta retransmissió a través de Ràdio 9. Ha sigut la festa Bikini Club 50, celebrada a Karachi, Benigànim, amb dos pistes,
la pista pròpiament Karachi de la sala i la sala del costat, que és Remember. Les dues sales conjuntament han celebrat esta festa Bikini Club 50. Nosaltres ja tenim que despedir esta retransmissió a través de Ràdio Nou. Et convideu que continues en la emissió de Ràdio Nou i recorda que esta nit de diumenge al dilluns, viatjarem en tren en Biscuit Express. Que ho passen molt bé. La festa continua així, a Karachi. Continua la festa Bikini Club 50. I a tu et diguem bon dia. Fins d'ací unes hores. Que ho passes bé.